Els consells que li donaria a una persona que acaba de rebre el diagnòstic de demència o d'Alzheimer seria, per un costat, que s'informi, que intenti no anticipar en excés, perquè és veritat que l'etiqueta o el diagnòstic en si pot ser una cosa que espanta, però és important que sàpiguen, que s'informin bé de quina és l'evolució esperable, de quins tractaments existeixen i que sobretot pugui prioritzar aquells aspectes rellevants de cara a deixar plasmat com vols que sigui el suport que rebis en tot aquest procés i tot al llarg de la malaltia. També és important que a nivell de rutina tinguin una rutina ben organitzada, simplificada, en el que puguin mantenir les activitats que ja feien, buscant els pilars en aquelles àrees on realment calgui un reforç i que sobretot puguem garantir que hi ha cert nivell d'activitat tant físic com cognitiu que ens permeti realment endarrerir la possible evolució de la malaltia.